Il·luminar els passos de vianants de l'Avinguda dels Països Catalans i d'altres vies era un dels petits projectes inclosos en els pressupostos participatius del 2018, una demanda que els ciutadans feien al consistori en considerar que, degut a la poca il·luminació que tenen alguns carrers de la ciutat, els vianants són una diana fàcil per ser atropellats. Aquesta, però, no és l'única millora que es demana per a una avinguda en què els ensurts són més que habituals. Des de l'associació s'ha demanat diverses vegades que regulin millor, una miqueta millor, els semàfors. Van demanar badens al seu dia i l'Ajuntament els ha ficat. Tot el que sigui una miqueta la seguretat sempre està bé. I ara ens han ficat, gràcies als pressupostos participatius, ens ha ficat els 7 pats de vianants que hi ha en tota l'avinguda, ens ha ficat la il·luminària, ens ha ficat il·luminació i la veritat que és una millora, creiem, molt important. Una mesura de seguretat que des de l'associació també demanen que s'instal·li a l'avinguda de Cambrils. També pensem que ja que està ficat a l'avinguda Països Catalans, l'han ficat des de dalt a baix, podien tirar una miqueta més avall i el que és l'avinguda de Cambrils, aquell pas de vianants que hi ha just al mig de l'avinguda de Cambrils, que no es veu ni de dia ni de nit, també podria estar una miqueta il·luminat, no?, per seguretat. D'aquesta manera, l'Ajuntament de Reus hi ha portat a terme 5 dels 14 projectes que es van aprovar als pressupostos participatius del 2018.